jo em sembla, me feia l'efecte que el cel ens cauria al damunt. És la primera sensació que va tenir Neus Català en entrar al camp de concentració de Ravensbrück i ha donat nom a la novel·la de Carme Martí. Un cel de plom relata, com si es tractés d'una autobiografia, la infància, la lluita, la resistència i l'estada en dos camps de concentració de Neus Català. Per a fer el que vam fer a la resistència, se devia de tindre molt coratge i molta seguretat amb el que fèiem. No me n'havien penit mai. Hi ha moments emotius, com l'últim cop que va veure el seu primer marit. Ell entrava en tren al camp de Ravensbrück i el seu marit en sortia. Des de les finestres dels trens es van acomiadar. Ella ja va posar a la finestra, i jo també, i no sé què els havíem dit, que l'SS que ens guardava nosaltres va posar a plorar. No hi ha ficció amb tot el que és el tema del camp i tot això, o sigui, tot el que pot semblar de tan fort que és inversemblant, o de coincidències amb, bueno, amb això, amb el seu marit, i de coses que tu llegeixes i penses, no pot ser, tot això està novel·lat, però és real. Quan van ser alliberades el 1945, les supervivents van jurar que explicarien què havia passat i llavors es va fer aquesta fotografia amb el vestit de deportada. Era l'inici d'una lluita perquè no s'oblidés aquella massacre i aquest llibre en forma part. Que me deixava escriure la seva vida perquè sabia que d'aquesta manera donava veu a les dones. El cel del Priorat és molt diferent del cel dels camps de concentració nazis i aquí és on ha tornat amb 96 anys. Ella ja ha escrit part d'una història perquè no caigui en l'oblit, però diu que no n'hi ha prou. I què hi ha per fer encara, Neus? Tot. Molt. Nosaltres hem fet alguna cosa, vosaltres estem fent alguna cosa ara. Recuperar la memòria, tot això és importantíssim el que esteu fent.